Bé, nosaltres som un ajuntament petit que, com deia abans, tenim problemes i dificultats econòmiques, però ja fa un parell d'anys vam apostar per unes partides pressupostàries pel tema de promoció econòmica. Tenim una borsa de treball que, de fet, està funcionant. Desitjaríem que anés més bé, però sobretot nosaltres, l'única eina que podem tirar endavant per poder buscar feina a la gent que està aturada, que per cert aprofito per dir que Castellví és el municipi amb menys atur de la comarca, però que no té res a veure, que és igual de preocupant, tant per cent, parlo. Nosaltres confiem novament en el que és els governs, sobretot el govern de la Generalitat, que espero que tingui sensibilitat en aquests temes. Conjuntament amb el Consell Comarcal, nosaltres esperem en candeletes el que poden ser els nous plans d'ocupació. Fins ara hem realitzat 4 plans d'ocupació i haurem donat treball, també parlo de memòria, unes 15 persones de Castellví en aquest darrer any i mig, però clar, ara això era molt positiu quan havia el govern tripartit, que va fer una molt bona feina sobre aquest tema, i des que hi ha hagut el canvi de govern a la Generalitat no hem tingut, suposo que s'han marcat un marge de temps, voldria donar-los confiança, però no hi ha hagut cap més. Aquest tema? Pues no penso res, no coincideixo absolutament amb el que diuen. Castellví, nosaltres mantenim un contacte permanent amb l'ABP de Martorell, fins ara amb l'inspector Ribelles i ara amb l'inspector Toni Mestres. Cada 3 mesos se'ns passa un resum de totes les incidències i puc desmentir categòricament que Castellví sigui un poble insegur. Sí que hi ha hagut alguns robatoris, però d'això a dir que necessitem una extraordinària vigilància no ho veig per cap lloc. Jo crec que això ve per un interès en el seu moment electoral, però la veritat és que nosaltres no detectem, evidentment que estem preocupats pels robatoris que hi ha hagut, però els números canten. Veient les incidències que s'han produït, puc dir amb total tranquil·litat, sempre parlant de tant per cent, que Castellví de Rosanes no és un poble insegur. No, nosaltres tenim els serveis de vigilància, que es diu vigilants locals, no tenim policia local, i estem molt contents amb el treball coordinat que fem amb els Mossos d'Esquadra, però molt i molt contents i molt satisfets. Fan la seva feina, alguns d'ells amb l'uniforme. També sabem que hi ha Mossos o policia secreta, com es vulgui anomenar. Mantenim reunions amb les associacions de veïns, amb els veïns, i la veritat és que també, per exemple, tenim al barri de Can Sunyer i Valldaina, que estem preparant un tercer anell de seguretat de la Guàrdia Civil, que té el quartel molt gran, molt a la prop. Estem treballant sobre això. La veritat és que, evidentment, que necessitaríem més vigilància i més vigilants locals, però els recursos són els que hi ha i bé, necessitarem més. Però si estem satisfets del que tenim, sí. Jo crec que això està desfasat. Nosaltres ja tenim un pla de sanejament en marxa que va començar a principis d'aquest any, amb les liquidacions que va haver-hi de l'any passat. De fet, és la segona vegada que nosaltres tenim un pla de sanejament. Ja vam activar un, em sembla que era el 2001. Són plans de sanejament que no d'intervenció, com diuen ells. Aquí no està intervingut. Si hi ha algun intervingut és Grècia o Irlanda o Islàndia, però el Castellví de Rosanes no està intervingut. És un pla de sanejament que fa la Diputació, que l'únic que et marca les pautes en 3 anys perquè puguis sortir d'aquesta crisi que ve produïda per la manca d'ingressos. No és res més. Està en marxa, l'estem complint i, com deia abans, és un dels objectius prioritaris. Parlar de que si hi haurà una intervenció, que si estem arruïnats, nosaltres no estem ni intervinguts ni arruïnats. Hi ha un pla de sanejament que, com deia, ha fet la Diputació, i totes les mesures que hem pres arrel del pla de sanejament estan amb el OK, amb el vistiplau del Departament de Finances de la Generalitat, que és qui dona l'últim toc o l'última signatura per actualitzar-ho i autoritzar-ho. Per tant, és clar que estem preocupats, però ja que vam sortir l'altra vegada, que era un pla a 3 anys, en un any, jo no voldria ser tan optimista, però jo estic segur que la meitat del que dura el pla de sanejament nosaltres n'haurem sortit. No és que s'hagin reduït, s'ha reajustat sobretot els ingressos a la realitat actual i després, evidentment, s'ha fet una feina de reducció, més que de reducció, jo diria de control de la despesa, i l'únic que hem fet
és retallades en coses que no poden ser vitals, com, no sé, parlo de la festa major o del que sigui, però servei d'atenció a les persones, serveis bàsics, es mantenen, i també és molt important l'aposta que nosaltres vam fer de no pujar els impostos tal i com deia el pla de sanejament. Això no t'ho puc dir. Això l'únic que ho sap sóc jo i la meva família. Jo ara no tinc en ment el que faré d'aquí 4 anys, sinó que els meus objectius són els que t'he dit abans. Jo he agafat gent nova aquesta vegada a la meva llista, gent molt jove, que jo en un temps prudencial, que pot ser 4 anys o 8 o 6, no ho sé, és formals, deixar aquí una gent formada, ensenyada, per dir-ho així, rodada, i que en un moment donat, sigui 4 anys o quan sigui, puguin agafar el relleu en total tranquil·litat sense que això sigui un trauma. Moltes gràcies a vosaltres per haver vingut, felicitar-vos per la feina que feu, que és molt important, donar la difusió de tots els municipis del Baix Llobregat Nord i que continuem en aquesta línia.